El grup socialista crec no és el que hagi de fer, crec que és el que està fent des del minut 1. És quan es necessita del grup socialista, el que deia abans, l'oposició no és per anar en contra sempre, és per donar suport a aquells projectes que són importants pel món municipal, és donar suport a aquells projectes que són importants i bons per als molts municipis de la província de Barcelona. I per tant aquí el grup socialista sempre, el govern de la Diputació, ens hi trobarà, però també ens hi trobarà per aixecar el dit i aixecar la veu quan les coses no es facin bé, quan les coses es facin de manera sectària, quan les coses es facin sense criteri, quan s'aporti més una subvenció a un municipi que un altre en funció del color polític d'aquell govern municipal. Aquí el grup socialista també aixecarà la veu i també aixecar la veu. Ara, torno a repetir, oposició no és dir sempre que no. I per tant, jo crec que a nosaltres no ens calen, diguem, les anells que es diu, col·loquialment, per reconèixer quan un projecte està ben fet i quan un projecte té un benefici per molts ciutadans i ciutadanes de la província de Barcelona. I que molts d'aquests projectes han vingut nascuts del grup socialista quan ha tingut la presidència de la Diputació de Barcelona.